Els joves continuen sent un dels col·lectius amb més dificultats per accedir a l'habitatge públic. Segons l'Institut Nacional de l'Habitatge, actualment reben moltes sol·licituds de persones menors de 35 anys, però també són ells que acumulen més de la meitat de les renúncies. Una de les dificultats més habituals és no poder acreditar un contracte de lloguer vigent, requisit indispensable per accedir al parc públic. També hi ha casos en què, un cop feta l'assignació, els sol·licitants acaben renunciant per motius econòmics o logístics. No els surt a compte destinar un 30% dels ingressos al lloguer, o bé troben un pis pel seu compte durant el procés d'adjudicació. Fins ara, l'INH ha rebut 751 sol·licituds, amb una mitja de 40-50 al mes. De totes, només 162 han estat acceptades. La major part de les denegacions tenen a veure amb criteris econòmics, o bé els ingressos no arriben al mínim requerit, o bé se supera el llindar màxim de despesa permesa en lloguer. Davant aquesta realitat, des de l'INH es vol proposar al govern una revisió dels criteris d'accés un cop finalitzi l'oferta pública prevista al setembre. Des de l'Institut es plantegen ajustos en la puntuació per donar més oportunitats a col·lectius que habitualment queden fora, com ara els joves. Segons la directora de l'INH, els límits mínims d'ingressos no es tocaran, però es podrien revisar a l'alça per a determinades situacions específiques. Us sembla coherent la manera com es gestionen les sol·licituds i les renúncies als pisos de lloguer assequible del parc públic d'habitatge? Segueix-nos per estar al dia de totes les novetats.